Pues bon dia pel matí, estem en un altre vlog. Suposo que ja sabeu on anem, per el títol. Anem a la península del Yucatán, a Mèxic. Així que ara estic esperant el Ferran, estem aquí a la parada de l'aerobús. I anem a agafar l'avió, tenim molt directe cap allà. Ja el veig per allà. Ara el saludem i us el presento. Aquí està el Ferran. Estem començant el vlog, així que anem a esperar el bus. L'aerobús, sí. Pues ja estem dintre l'aeroport, ja hem passat tots els controls i ara ens falta esperar l'avió, que crec que és aquest que estàveu veient que arriba, aquest d'aquí. I res, al Ferran li ha costat una mica entrar perquè no li denegaven la foto, però ja tot bé, tot bé. Pues ja estem a Cancún després de 12 hores de vol, la veritat és que ha sigut una mica pesat i ara estàvem buscant taxi però ens intentaven timar, així que hem trobat un autobús bastant barat i ens en anem cap a Playa del Carmen amb aquest autobús d'aquí. Ja tenim els bitllets, ara anem cap allà. I per fi ja estem a l'hotel i ens en anem a dormir, són les 4 del matí a Barcelona, aquí són les 10 de la nit. Ens veiem demà, que estem bastant cansats. Ja. Bon dia pel matí, ja estem a Mèxic, ens acabem de llevar, són les 7 del matí i ens vam de buscar d'aquí res per anar a bussejar. Immersions acabades, anem cap a l'hotel a canviar-nos i a visitar. Va, tio. Bueno, nois, vinga, traiem. Pit stop a la piscina. I aquí estem amb les bicicletes de camí a la platja, que es diu Playa Esmeralda, i diuen que és molt bonica. I la veritat és que no sé si és la millor elecció, la de bicicleta, perquè fa una calor increïble. Però bueno, de camí estem. La veritat és que les bicicletes no frenen res. Esperem no matar-nos. Ja estem a Playa Esmeralda. La veritat és que no està mal, però bastanta gent. I fa molta calor. Ara ens banyarem, suposo. Pues aquí tenim la platja. I si mires cap aquí, això diuen que és un cenote i que l'heu vist alguna imatge. Però sí, en principi això és aigua dolça, aigua salada. Pues ja tenim les bicis, que en realitat no les hem pogut lligar perquè no anava al candau, no? Sí, tot el però al final no ens les han robat. I ja està, i tornem cap a casa. Aquest no hi arrenca la moto, jo crec. Intenta engegar amb la pota lateral posada, no l'arrencarà mai. T'ho diu un mecànic. Mecànico de confiança. Si ella encengués la llum, doncs hi ha aquí un mega Frankfurt també. Ja tenim uns pinxes aquí, callejeros, menjarem una mica abans d'agafar la bicicleta que fa pujada, a veure si estan bons i no piquen molt. Anem a menjar. Bicis aparcades i anem cap a l'hotel a dutxar-nos una mica i a preparar-nos per la nit. Quina calor, però la veritat que ara està millor que abans. Bueno, doncs ja estem dutxats, aquí estem. I ara ens anem a sopar alguna cosa al centre
Així que suposo que us ensenyaré ara. Doncs aquí ens hem demanat uns tacos, ara vindran, suposo que els veureu. Ja tenim el menjar, Perquè no l'has fet ara? Oh. Vaya merda vídeo, ja he perdut la gràcia.